Us heu adonat que en els últims anys, tant a la televisió com als nostres telèfons mòbils, ens avisen d'episodis d'alta contaminació? I és que estem molt preocupats per quin és l'aire que respirem. Barcelona és una de les 5 ciutats més contaminades d'Europa i això provoca greus problemes en la nostra salut. Hem vist que estar exposat a aquesta alta contaminació pot tenir efectes tant a la nostra salut, per exemple, efectes en els nostres pulmons, dificultant-nos episodis d'asma, però també altres efectes que són diferents i que potser no havíeu pensat mai. Per exemple, efectes a la nostra salut cardiovascular o efectes en la nostra cognició, en la nostra atenció, en la nostra capacitat de memòria, etc. Molts dies superem els nivells màxims de contaminació permesos per l'OMS. Això implica que, com a societat, tenim dos reptes. El primer d'ells és agafar més i millors dades que ens permetin saber exactament què passa amb la contaminació atmosfèrica al nostre territori. Actualment, aquestes dades es recullen per la xarxa de qualitat de l'aire, que són estacions repartides per diferents punts del territori. Però aquestes no són suficients per saber què passa en els diferents punts i en els diferents carrers de les nostres ciutats. I el segon repte és plantejar-nos solucions reals, viables, creatives, que superin que ens ajudin a superar aquest repte que planteja la contaminació atmosfèrica. Probablement el vostre cotxe té un distintiu ambiental, heu caminat per carrers peatonals que fa poc que ho són, o us heu fixat en els murs verds que hi ha en algunes façanes d'edificis nous. Tot això són algunes de les accions que estem duent a terme com a societat per intentar disminuir el problema de la contaminació atmosfèrica. Però realment no són suficients. Necessitem que ciutadans com vosaltres participeu activament de la cerca tant de solucions, per exemple, buscant noves maneres de moure'ns, noves maneres de disminuir la contaminació atmosfèrica, però també noves maneres de recollir dades més i millor.